Són imatges del concert que el grup de Porreig Autoput va celebrar la setmana passada a la sala de festes Silenci de Manresa, on van presentar el que és el primer disc de la formació i que està fet amb temes propis, escrits i musicats pels membres del grup. El treball s'anomena Rock You i els temes parlen de l'amor, de personatges curiosos, dels egoistes i sempre amb un fons de positivitat. Ni a nivell d'estil ni a nivell de lletres, creiem que hem fet una mica el que ens ha sortit. El fet de tenir tan poc temps, doncs també pensem que ha sigut més espontani i és el que ens ha sortit. Les lletres, doncs, com a tot arreu, com a totes les pel·lícules, com a la majoria de temes que tots doncs, portem anys i anys escoltant, trobem històries d'amor, trobem històries de desamor, històries més recents, històries més passades. Trobem personatges curiosos com és en Cureboy, que és un macarra però molt elegant. Trobem històries doncs, d'egoisme, històries de... però sempre amb un missatge, doncs, intentant donar un missatge positiu, pensaments que tots portem dins i que no ens atrevim potser a exterioritzar-los. Fins ara el grup, que ja té 8 anys de trajectòria, es dedicava a fer versions de temes internacionals de la música rock. Ara amb aquestes cançons fan un pas més endavant per consolidar-se i seguir gaudint del que fan amb la mateixa il·lusió del primer dia. Molt il·lusionats, amb moltes ganes de fer-ho. Per nosaltres doncs, creiem que és un pas, és fer un pas més, que no vol dir que sigui un pas cap a millor ni cap a pitjor, simplement és un pas nou per nosaltres i que esperem doncs, que... L'únic que esperem és que la gent, doncs, si més no li agradi, el comenti una mica i que puguin posar-s'ho al cotxe i arribar a la feina una mica més motivats del que ho farien sense aquest disc. Un disc que es diu Rock You, Rock You, i que té 10 temes propis, els 10 temes són en català, i tots segueixen una línia de rock, però veureu que hi ha doncs, també diferents estils. Algun potser recorda algú més country, en trobareu algun altre que potser té un aire més disco. Bé, crec que és un disc que no dura massa, dura com uns 40 minuts, fresc i doncs, força variat perquè no es faci doncs, pesat. El treball dels Autoputs s'ha fet possible gràcies a moltes persones, especialment els que van col·laborar per la recollida a través de la plataforma Verkami, dels 3.000 euros que els feien falta per poder iniciar l'enregistrament de les cançons, una xifra inicial que els va permetre tancar-se en un estudi. Ara el CD es pot trobar en els seus concerts i també en altres punts de venda. I a més hi haurà punts de venda des de Berga fins a Manresa. A Berga, doncs a la botiga Franqui. A Porreig, al bar Garbí, també els podreu comprar. A Navàs, a la taverna La Melé, també podreu comprar discs. A Balsareny, al bar La Parròquia, bar musical La Parròquia, i a Manresa, doncs, a Solans Música. De moment no tenen contractats molts concerts per aquesta primavera-estiu, però esperen que després de la campanya electoral els ajuntaments pensin en ells. El grup està format per gent de Porreig, Igualada i Manresa. Televisió del Berguedà oferirà unes quantes cançons d'aquest primer concert dels Autoput després de la presentació del seu nou disc Rock You.